Els freelance són gent que se'n va en els llocs sense cap tipus de preparació per una banda, ni de cobertura per una altra, ni de seguretat. És a dir, nosaltres, la nostra tasca, que òbviament és saber el que passa i explicar-ho a la gent, perquè per una causa molt senzilla, que es pot resumir amb el nostre lema, que és el que no s'explica no ha passat. I per tant, si no ha passat, la impunitat cau a sobre aquests agressors i assassins contra els drets humans, contra les persones. Des que hi ha periodisme, sempre han mort periodistes en les guerres, els conflictes. Quina és la diferència que fa que això sigui ara una cosa molt més sagnant? Doncs una molt bàsic. El periodista era un objectiu que estava en un lloc que caia una bomba, un míssil, un projectil, el que fos, i l'agafava allà. Bueno, doncs era una baixa més, com hi ha la societat, els civils i tot. Però ara no, ha passat de ser un objectiu que està allà a ser una diana buscada per les mirilles dels d'allà enfrontats, perquè ningú vol que s'expliqui. O sigui, ara van a pel periodista, sobretot bàsicament per les càmeres. Hi ha que conscienciar la societat civil de lo que està passant amb els periodistes en els mitjans de comunicació, perquè la part damnificada és la societat civil, perquè és la que no li arriba, o sigui, és una societat desinformada, que és el que interessa a molts poders.